La crisi d'Ucraïna Oriental ha desfermat molts sentiments que feia dècades que estaven dormits. Per exemple, la nostàlgia. Podem discutir fins al cansament què volen realment els habitants de Donetsk, que si la independència, que si la federació, que si la incorporació a Rússia. Però hi ha qui voldria simplement annexionar-se al passat, a la Unió Soviètica, al record d'una mena d'Arcàdia feliç on tot era raonable i els russos eren respectats. Vladimir Putin ha sabut manegar tots aquests sentiments amb astúcia. Els russòfons d'Ucraïna no estan sols. Moscou diu que els protegirà. Però, de moment, la revolta està capitalitzada per aquests joves emmascarats amb molts bastons i, sincerament, amb poques llums. Может, они зря сюда пришли стоять, выстаивать. Мы не хотим украинскую власть, Бандерштат. Как они говорят, они фашисты. Són l'avantguarda en les seus governamentals ocupades i en els controls de carretera. Protegeixen els seus líders. Planten cara als ucraïnesos. Està en mans d'ultranacionalistes feixistes. Nicolás Vallet. No suporten els periodistes i són aplaudits pels manifestants, la majoria gent gran il·lusionada pel canvi. 46% в Донецке считают, что если бы Донецкая область или республика относилась к России, 13% нейтрально к этому относятся. То есть вот в общей сложности, També és un problema de cosmovisió. Ucraïna és un país guenyo que mira en direccions oposades. Lliçó de geopolítica. Мы люди евразийского пространства. Мы область молодая, всего полторы сотни лет. Здесь живут люди более 100 национальностей. Здесь никогда не было национального преимущества той или иной нации. Мы все дружно здесь жили. И наш мир – это мир славянский, мир русский. La captura dels tancs ucraïnesos ha estat la gran victòria dels milicians. Putin té una agenda expansionista, sens dubte. Crimea, Ossètia, Abkhàzia, però encara no se sap ben bé què vol d'Ucraïna Oriental. Vol refer la Unió Soviètica o simplement vol recuperar prestigi i influència a través de l'amenaça? Mentrestant juga amb els sentiments, també amb la por. És natural que desconfiïn del govern de Kíev. És natural que odiïn un estat que ha assumit la presència de les forces de la foscor, partits neonazis i líders feixistes, moguts per la russofòbia. I una altra lliçó de geopolítica. Требование федерализации Украины – это требование 2004 года, и сейчас оно является уже запоздалым. Западная Украина хочет интегрироваться в западный мир, подразумевается Европейский Союз, НАТО, Донецкая область, в частности, хочет быть с Россией. Уместить в рамках одного государства совершенно непонятно. Или слабое нейтральное государство, которое не будет никуда относиться. En aquest conflicte també hi ha d'altres interessos. Una guerra entre les oligarquies de Kíev i les oligarquies regionals. Una disputa per gestionar els impostos. El territori és una enorme conca minera, desolada, bruta, dura, però riquíssima. Un enorme dipòsit de ferro i carbó. El territori és una gegantina planta siderúrgica que havia estat motor de l'economia soviètica i que ara llangueix, que cau a trossos. Miren cap a Moscou perquè estan convençuts, i potser amb raó, que si arriba a la Unió Europea, el primer que farà aquí serà retirar els subsidis i tancar les fàbriques. Tots al carrer, a l'atur, i esperar que l'Altíssim els protegeixi dels rigors. Una gerra d'aigua freda, literalment. I després hi ha el tema del gas, però ja n'hem parlat massa. Moscou pretén pujar la factura a finals de mes. Arriba l'estiu, però el pròxim hivern pot ser molt dur. Putin té un pla, segur, i coneixerem els detalls mica en mica. Es parla massa que vol reconstruir l'URSS. Però el projecte soviètic tenia una dimensió cosmopolita i de futur, i el seu pla més aviat mira al passat, mira cap a la Rússia de la monarquia tsarista, un poble unit per la llengua, la religió, la identitat.
Els ucraïnesos, parlin el que parlin, rus o ucraïnès, no poden fugir de la seva geografia. Si aquest conflicte ha demostrat alguna cosa, és que estan atrapats entre dos gegants, Europa i Rússia, i és molt complicat resistir l'atracció dels pols. Es parla ja d'una guerra freda, però no és veritat. Aquesta crisi ha demostrat que no hi ha diferències ideològiques entre un bàndol i un altre. De fet, Rússia i Europa comparteixen el sistema capitalista. Pot ser una guerra pel futur, pels possibles canvis en la geopolítica internacional, però això aquí poc importa. Nicolás Vallet, TV3, Donetsk. Per aprofundir en tots aquests canvis tenim amb nosaltres a Marieta Chudakova, una de les millors especialistes en literatura russa del segle XX i també activista política. Ha vingut a Barcelona per Sant Jordi de la mà de l'Institut de Traducció de Rússia. Entre d'altres actes, assistirà demà a la presentació de la traducció definitiva al castellà del clàssic de Mikhail Bulgakov, El maestro i Margarita. La millor novel·la es diu de l'era soviètica que ella va recuperar i reconstruir literalment, frase a frase. Senyora Chudakova, bona nit, gràcies per estar amb nosaltres. El que està passant a l'est d'Ucraïna, vostè creu que, per exemple, els russòfons, la comunitat russòfona, està amenaçada? Realment la situació és molt perillosa, però com havia dit el nostre polític i economista en un dels articles, Vladimir Belov, ell havia dit dient a la població de Donbass: perdoneu, per què esteu reclamant res a Rússia? Fa 20 anys havíeu votat a favor del règim actual. Vosaltres havíeu tret a Yanukovych, era una persona vostra, era el vostre primer ministre, després president, i ara esteu en un sense sortida. I per què esteu parlant ara amb els russos? Parleu amb rus, però sou ucraïnesos. Ara s'estan confonent aquests aspectes. El poder està insistint quan parlen russos com a russoparlants. Però és una tonteria pensant que una persona que parla rus li hem de defensar. La meitat del món parla anglès. Però com, per exemple, si tu dius a un habitant de Nova Zelanda o Austràlia que és habitant de Gran Bretanya, te poden donar una hòstia, fins i tot. No creu que estiguin amenaçats els ciutadans de parla russa a l'est d'Ucraïna? No, jo diria al revés. Són ells que estan posant en perill el seu propi país. És la meva opinió. Fins a on creu que vol arribar Vladimir Putin en tota aquesta crisi? Vol annexionar-se a l'est d'Ucraïna? Simplement vol controlar Ucraïna que no se li escapi mai de les mans? I el seu creu que és un comportament més propi de la Rússia, de la Unió Soviètica, o més aviat de la Rússia dels tsars? Per suposat, no podem parlar del règim dels tsars, però segurament Putin vol aproximar al màxim el nostre país i els països veïns. Ens vol tornar a l'època soviètica i jo veig que amb anys Putin té una forta nostàlgia als temps soviètics, perquè avui jo veig que estem recuperant alguns detalls, alguns tics de l'època soviètica, i jo penso que d'una forma o d'altra ell intenta, com diria jo, poder redibuixar els marges del temps soviètic en un espai postsoviètic. I el ciutadà de carrer de Moscou, de Rússia, per què està d'acord amb Putin amb aquesta crisi? Té uns índexs de popularitat molt alts. M'han explicat historiadors que treballaven a la Primera Guerra Mundial que existeix inclús un terme professional que es diu una borratxera patriòtica.
Resulta que els països que van entrar a la guerra durant la Segona Guerra Mundial, durant aquesta època havia pujat moltíssim la popularitat dels seus governs. I ara els russos diuen és fantàstic, hem recuperat Crimea, però jo penso que la ressaca vindrà d'aquí uns mesos. I jo penso que la nostra població durant els últims anys, diria jo que no està disposada a pensar d'una manera crítica. La població està acostumada a recollir la informació de la televisió, dels canals estatals, i des del meu punt de vista, hi ha tot un programa per aconseguir-ho. Aquí no podem avançar sense anàlisis i hem d'analitzar aquesta situació. Quins consells donaria vostè als líders occidentals que han de parlar amb Vladimir Putin i que han d'intentar que rebaixi la tensió a l'est d'Ucraïna? Com s'ha de tractar amb Vladimir Putin? Jo fins ara estic d'acord, m'agrada com es comporten els líders occidentals tractant amb Putin. Jo, francament, pensava, com es diu en rus, que ho tractarien amb més fluixera. I jo veig que el tracten bastant dur i jo crec que és l'única manera de tractar amb Putin. Però, per tant, és partidària que s'ha d'endurir el to. Occident potser ha de mobilitzar més tropes, ha de ficar més sancions contra Rússia. Sí, com una persona que em preocupo per meu país i jo veig que el nostre país està sortint d'aquest bucle, però jo estic convençuda que amb els nostres dirigents s'ha de parlar d'una manera forta, dura i sense retrocés. I encara l'última pregunta, què pensaria avui Mikhail Bulgakov de la Rússia actual? Bulgakov i Ucraïna tenien una relació bastant complicada. Jo penso que Bulgakov, tot i que no s'havia pronunciat, però ell tenia els seus dubtes. Mitjançant un dels seus herois literaris havia posat en dubte si ucraïnès és l'idioma propi. Però Bulgakov no suportava la violència, no suportava l'estupidesa humana i jo penso que avui ell almenys li agradaria que la violència s'acabés a Ucraïna. Perfecte. Senyora Chudakova, moltes gràcies per estar aquesta nit amb nosaltres. Спасибо вам. Bona nit, спасибо. Moltes gràcies a vosaltres. Alguns dels punts claus de les negociacions entre palestins i israelians que, segons Washington, s'haurien de tancar la setmana que ve. Els refugiats. L'exo de palestins al món supera els 6,5 milions de persones. Bona part viu des de fa dècades fora de la Palestina històrica. 2 milions de refugiats estan a Gaza i Cisjordània i encara hi ha 400.000 desplaçats dins Israel. Si s'arriba a un acord de pau, com es gestiona el futur de tota aquesta gent? Segon problema, el territori. Les resolucions de l'ONU estableixen que l'estat de Palestina hauria de ser tot aquest territori verd que correspon amb les fronteres de 1967. Avui dia, de facto, els palestins només controlen això, un 20%, totes aquestes taques verdes, i a més han vist com s'hi multiplicaven els assentaments jueus. Davant d'un acord de pau, quant territori està disposat Israel a permetre a un estat palestí viable? I encara, un tercer punt clau, l'estatus de Jerusalem, un microcosmos dins del conflicte. Segons l'ONU, hauria de ser una capital compartida pels dos estats, però després de la guerra del 67, Israel es va annexionar la part palestina i en va ampliar el terme municipal, que aquí hem pintat tot de blanc. I no només l'ocupa, sinó que també l'està poblant de grans assentaments. De nou, Israel accepta que Jerusalem sigui viable, també sigui la capital viable, també de Palestina. Fa 10 anys ho podia tolerar, però, com ens explica Albert Elfa, avui pràcticament ni s'ho planteja. L'excap negociador palestí i home fort del Fatah, el veterà Nabil Shad, feia mesos que no visitava Jerusalem. Ell viu a Ramallah i sempre ha hagut d'estar pendent dels permisos d'Israel per poder creuar els checkpoints i entrar a Jerusalem, la ciutat que, segons ell, forma part de la lluita per l'alliberament del poble palestí i de les seves aspiracions perquè sigui la capital del seu futur estat independent. Ara, a Jerusalem, els palestins no hi tenen representació.
La Casa d'Orient, potser l'edifici polític més emblemàtic pels palestins de Jerusalem Est. Aquí hi havia l'Organització per l'Alliberament de Palestina i s'hi reunien els comitès tècnics i polítics que treballaven en la construcció d'un futur estat palestí. L'any 2001, Israel va ordenar el seu tancament i des de llavors es va convertir en un dels símbols més importants de la construcció d'un nou estat palestí a Jerusalem. Ara aquí hi ha l'oficina de l'ONU de l'Organització Mundial de la Salut. Però és encara possible un acord per compartir la capitalitat de Jerusalem? In Camp David and in Taba and other places, we negotiated Jerusalem, and there were still few areas to resolve, but the resolution in all of these negotiations were around two capitals in one state, in one city, a city that is divided but open. A aquesta avinguda se la coneix com la línia verda, que fins al 1967 separava el Jerusalem palestí del Jerusalem israelià. Ara les dues parts estan controlades per Israel, que considera Jerusalem la seva capital eterna i indivisible. Fins i tot va fer una llei al 1980 que es deia la llei de Jerusalem en aquest sentit i, per cert, mai reconeguda per les Nacions Unides. Jerusalem is the only thing we have in the world. How can we divide our art? I beg the nations, the world, don't touch Jerusalem. Només polítics com Aryeh King es permeten parlar davant els mitjans de comunicació. El primer ministre Benjamin Netanyahu, que considera innegociable la capitalitat només jueva de Jerusalem, ha imposat la llei del silenci, però són aquestes les idees que representen la majoria dominant del govern d'Israel. הגענו לסוף הדרך. עכשיו הגיע הזמן שאנחנו ניזום. אנחנו כל הזמן במגננה, כל הזמן בוויתורים. הגיע הזמן לסמן מה האינטרס הישראלי, לעשות מה שטוב לישראל, כן, ולהכיל את הריבונות הישראלית על הגושים. Naftali Bennett, que va per lliure, amenaça a més de provocar una crisi de govern si s'alliberen més presoners polítics palestins i exigeix, com Netanyahu, que els palestins reconeguen Israel com a estat jueu, un pal a les rodes de les negociacions, segons els palestins. This whole idea of insisting as a prerequisite for the Palestinians and the Palestinians alone to recognize Israel as a Jewish state is that kind of obstacle needed to keep the process going on forever. We cannot allow ourselves to be a state that have people from inside that are collaborating from our enemies from outside. And they are trying, by using the democracy of Israel, Als negociadors els queda una setmana justa per decidir alguna cosa després de 9 mesos de reunions. L'aspiració més alta dels mitjancers nord-americans és la d'aconseguir prorrogar-les 9 mesos més. Mentrestant, Israel no ha alliberat l'últim grup de presoners a què s'havia compromès i Palestina ha acudit a una dotzena d'organitzacions humanitàries dependents de l'ONU sense el permís d'Israel i els Estats Units. Israel els ha aplicat sancions i Ramallah amenaça de dissoldre l'autoritat palestina i anul·lar els acords d'Oslo. The Israelis and some American professional specialists in negotiations would like to see this peace process going forever. Not peace, but the peace process. The peace process has become an industry. Avui mateix el president palestí Mahmoud Abbas feia una crida a tornar a la taula de negociacions. Coincidint amb Sant Jordi, Isabel Galí ha parlat amb dos joves promeses de la literatura israeliana que publiquen en català. En els seus llibres no parlen directament del conflicte, però tampoc escapen de la societat polaritzada en què viuen. Un perquè el pateix i l'altre perquè hi reflexiona. Tots dos posen en dubte les idees sionistes predominant a Israel als últims 15 anys. Pertanyo a una família palestina. Parlo àrab i gaudeixo de la ciutadania israeliana. Què és el més dominant? Crec que el fet de ser una minoria perseguida és més dominant que la resta. Quan parlo amb el meu pare em diu Israel és un país molt petit, molt pobre, tot i que Israel és un país ric. Però ells no ho veuen així, perquè Israel va ser un estat pobre i era un lloc petit. Ja no és un país petit. Israel ara mateix és un país fort, l'estat més fort de tot el Pròxim Orient. Nir Baram és fill i net de ministres laboristes i la seva resposta evidencia l'escletxa generacional que diu que hi ha entre els israelians fundadors de l'Estat i una part del jovent actual. Ell es considera membre de l'esquerra que està a l'esquerra del laborisme, l'única que demana el final de l'ocupació sense condicions. Hauríem d'abandonar el discurs de com fer sentir millor els jueus a Israel. Hauríem de parlar de com fer que els israelians se sentin millor a Israel. I els israelians vol dir tota la gent que viu a Israel. Israelians són els palestins israelians, els jueus israelians. Aquesta hauria de ser l'única gran visió que l'esquerra israeliana hauria de vendre.
Sayed Kashua forma part de l'elit cultural palestino-israeliana. S'ha guanyat el reconeixement com a creador d'una sèrie d'humor que es mofa dels esforços d'integració a Israel d'una família palestina de classe mitja. Una relació impossible en què ni uns ni altres queden ben parats. Darrere fons, una denúncia a la discriminació que pateix. Discriminació vol dir que realment no pertanyem a l'Estat. Vol dir que l'Estat en el fons no està fet per a tu ni té la intenció de servir-te'n. No et pots sentir igual, no et pots sentir part de l'Estat. No pots viure on vols i que encara ets considerat una amenaça demogràfica i no un ciutadà que busca la igualtat. Des de posicions vitals tan oposades, Baram i Kashua coincideixen en la inutilitat de les enèsimes converses de pau que l'administració nord-americana està intentant imposar. Coincideixen a pensar que la solució dels dos estats està lluny de ser aplicable. Cal començar a pensar en altres opcions. Crec en dos models diferents, en una solució de dos estats flexible. Dos estats on la gent pugui moure's d'un cantó a l'altre, sense murs. El rellotge corre tant per als palestins com per als israelians i com a ciutadà d'Israel el que passa a Cisjordània amb els assentaments és intolerable. L'apartheid a Cisjordània és intolerable, així que aquesta és l'última oportunitat. Intento pensar en com acabar amb l'ocupació ara mateix, no el 2030, sinó ara. Crec que els intel·lectuals hem de pensar també en altres idees. Crec que el punt de vista naïf és el de parlar només de la mateixa cosa tota l'estona, sense cap prova sobre el terreny que aquesta idea és factible. Em sento realment molt trist i encara tinc una mica d'esperança que els americans o la comunitat internacional forçarà Israel a fer un acord de pau decent amb l'autoritat palestina, perquè, si no, realment pinta molt, molt malament. Amb aquestes reflexions acabem el Món 324 d'avui. Tornem, com sempre, dimarts que ve. Bona nit. Of Radio Benchu FM by some individuals associated with the opposition to broadcast hate speech. Ceci, c'est un appel à la common decency, la conscience humaine, que le Conseil de sécurité réfère. Carried out by those who believe in and follow Christ. The heart of Christianity is to love thy neighbor, and millions do really live that. He sees it coming. There's the line. He's across.